Mira el que fa el meu rei. Què fas, Bernat? Poses pedretes al camió. Sí? A veure com ho fa. Apa! I ara sí de tot. Posa-li més pedretes, posa. Som aquí al parc infantil. Que bé. Espera't, on és la Rosa? Hola, Rosa. Què fem? Què, hem d'anar a comprar? Sí? Vinga. Sí. Mira el Bernat. Bernat, mira'l aquí. Fem una foto. Hola. Sortirem... Sí. Sí, ara estic filmant. Això ho hem comprat ara fa un moment, el xinès aquest d'aquí. Per 8 euros. Estic sortint bé? I res, anirem a comprar què són... Què deuen ser, 5:45? Ben bé. Vinga. Bernat! Hola! Estàs content? Digues content! Com posa pedretes? Apa! Posa més! Oh!